Vicent Marçà, conseller d'Educació, molt bona vesprada i benvingut a Levante Notícies. Hola, bona vesprada, com estem? Demà acabem ja el termini per a presentar les matriculacions per al proper curs 2016-2017. Hem viscut fa només unes setmanes l'allau de queixes i d'al·legacions per part d'una trentena de concertades cap al president Puig. En aquest cas, així quin és el problema de fons? És a dir, estem davant d'una desaparició que al final, fent balanç, són tres aules en les escoles concertades i, per tant, estem davant aquest problema o davant tal volta la pugna entre l'escola pública i l'escola concertada, com s'està dient d'altra banda? No, el que estem és davant d'una sobrereacció d'alguns titulars d'alguns centres, és a dir, dels propietaris d'alguns centres. Estem parlant de tres unitats, en el conjunt del sistema d'educació al territori valencià, és a dir, hem obert unitats de concertada, n'hem obert 20, però n'hem tancat, n'hem reduït 23 unitats, aules, no? I això passa perquè no es complia la llei, perquè estàvem per baix de la ràtio mínima exigida i per tant l'únic que hem fet és aplicar la llei i simple fet d'aplicar la llei, de planificar de forma conjunta, això ha servit per a que alguns titulars d'alguns centres clamaren al cel, no? Quan en la realitat el que estem fent és millorar la qualitat educativa d'aixòs centres i del conjunt de centres sostinguts en fons públics. Hem baixat la ràtio per a tots els xiquets, també per als de la concertada. Hem fet el programa Xarxa Llibres per a tots els xiquets, també per als de la concertada. I hem dit clarament a les famílies de la concertada que no els poden obligar a pagar per un sistema, per una educació que és gratuïta i que per tant és sostinguda en fons públics i no els podien cobrar per això. I per tant el que hem fet és regular i per tant sempre posant al centre els xiquets i les xiquetes i a les famílies. Per tant els únics que han clamat més al cel eren alguns titulars dient coses que no són a moltes famílies i nosaltres ho hem dit molt clar. Nosaltres volem millorar la qualitat educativa dels xiquets i xiquetes, que les famílies tinguin clar que és un servei universal i per tant ha de ser gratuït, que està sostingut en fons públics i que tots aquells que complisquen la legalitat no tenen cap tipus de problema. De fet, no hem tancat totes les aules que se diu per ahir, no? I no m'ha fet ningú atac, sinó el que hem fet és complir la llei en la seva rigorositat, com ha de fer qualsevol govern. I a més, també assegurem, que també se diu per ahir, és el contrari, assegurem que tots els xiquets que estan en un centre continuaran en aquest centre. Per tant, les famílies no han de patir de cap manera, perquè els xiquets que estan en un determinat centre continuaran la seva escolaritat. Per tant, no estem fent fora ningú xiquet de la seva escola ni tot el contrari. Nosaltres el que estem fent és mirar per la qualitat educativa de cada xiquet i cada xiqueta valencià. Però què passa en aquest cas, per exemple, en les escoles concertades, en les que els xiquets continuen en aquest centre, però es lleven tal volta l'única unitat que tenen per no arribar precisament a la ràtio? És a dir, quina és l'alternativa en aquest cas? Ja, nosaltres el que hem fet en molts d'aquests casos, per exemple, centres que enguany han matriculat 10 xiquets, els deixem que se matriculen, que entren xiquets en 3 anys. Però clar, el que no pot ser és que nosaltres mantinguem un concert que no és eficient, que és un servei que no s'està prestant i que està per baix del que marca la pròpia llei. Per tant, si tu tens un servei que t'està prestant una entitat privada, en aquest cas un titular d'un centre privat, que tu li demandes perquè necessites aquest servei, si ell no t'està prestant el servei, si està per baix d'aquesta ràtio mínima, el que s'ha de fer, com en qualsevol contracte, és modificar el contracte, i és el que es fa complint en la normalitat total, deixant que els pares i les mares trien. És a dir, nosaltres no estem dient-li a un pare o una mare que matriculen a un xiquet a un centre determinat, tot el contrari, estem garantint la llibertat d'elecció de les famílies, i el que fem és precisament posar per damunt això, i el que fem és planificar de forma conjunta per a que tots els centres sostinguts en fons públics tinguin els mateixos criteris. Davant d'aquesta situació, per què pensa vostè doncs, que s'estan manifestant en aquest sentit des de diversos centres concertades? Perquè recordem que el proper diumenge també hi ha una concentració que, per cert, el Partit Popular ha confirmat que estarà allà a aquesta concentració precisament en defensa de les concertades. Bé, jo penso que no és en defensa de les concertades, és en defensa de determinats propietaris de centres educatius. El que queda claríssim és que no es manifestaven quan en centres autoritzats per a tindre 14 xiquets per classe en tenien 28, o per exemple en altres centres que n'hi havien autoritzats per a 17 n'hi havien 30. Això ho permetia l'anterior govern, cosa que anava en contra dels xiquets i en contra de les famílies, perquè si diuen que en caben 17, com pot ser que deixen matrículas fins a 30? Els xiquets no estan en les condicions que pertoca. Això passava en alguns centres concertats i nosaltres, quan ha passat això, ho hem canviat. Hem dit, no, si en caben 17, n'entren 17. I per tant, els xiquets estan en millor tratats. No? Per tant, queda clar que no estan manifestant-se precisament o no estan cridant a la manifestació determinats partits polítics, com el Partit Popular, o determinats titulars de centres, propietaris de centres, cridant a manifestar-se, no estan manifestant-se per la millora de la
qualitat educativa, si no ho haguem fet abans. No haguem permès que s'haguem matriculat molts més xiquets despermesos en la pròpia aula. Per tant, el que estan fent és defensar uns determinats interessos privats. Sembla bé, cadascú fa el que vol, però nosaltres tenim clar, hem de garantir la qualitat educativa i el que estem fent és garantir la qualitat educativa de tots els xiquets i xiquetes. Vagin al centre que vagin, pensen el que pensen i els seus pares puguen triar lliurement, que és el que estem garantint per primera vegada enguany. A aquesta concentració també acudiran escoles catòliques. En aquest sentit, han tingut també polèmica, perquè des de diferents sectors també comentaven que des del govern tripartit s'estava atacant directament pel menyspreu quant a col·legis religiosos. És de veres? El govern vol acabar amb els col·legis religiosos a la Comunitat Valenciana? No, en cap cas. De fet, nosaltres ho hem dit moltes vegades. El que mirem és que hem reduït unitats en aquells centres que no complien la legalitat, és a dir, per aquells que estaven per baix de la ràtio, sense mirar qui és el titular. Dona igual qui és el que està propietari d'aquest centre. El que passa és que si no està complint en la seva obligació dins de la pròpia llei de concerts, el que hem de fer és aplicar la llei. Per tant, no estem anant cap a determinats centres, sinó cap al conjunt d'aquells que no compleixen la legalitat. Els que estan complint la legalitat no tenen cap tipus de problema, al contrari, continuen i fins i tot hem obert algunes unitats, per exemple, de centres com els que deia abans, en els que n'hi havia més xiquets per aula dels que deurien. Doncs hem desdoblat aquesta aula perquè els xiquets estiguin millor i ho hem fet mirant quirúrgicament el que passa en cada centre o per exemple altres centres en els que ens hem donat compte que necessitaven també continuar en la seva atenció de necessitats educatives especials, doncs els hem donat una aula més de necessitats educatives especials a centres concertats com no podia ser d'una altra manera, és a dir, tots els centres sostinguts en fons públics els mateixos criteris. Si hem de dir quines necessitats d'escolarització n'hi ha, és a dir, en cada centre, cada municipi, quants xiquets van entrar l'any que ve a escola, doncs determinem quantes aules fan en el conjunt del sistema, en el que tots paguem en els nostres impostos. Al voltant d'aquests centres especials que vostè comentava, els CAIs, sí, que es diuen, nosaltres precisament en Levante Notícies traguerem la història del Claret, en aquest cas, de València. Era un col·legi concertat que per les seues característiques tenia molts alumnes amb famílies en risc d'exclusió social. En aquest sentit, sí que s'ha llevat una classe de les dues que n'hi havia, però en aquest cas un altre col·legi que estava pràcticament al costat del Claret no ha pogut tindre aquesta salvaguarda de les unitats. Quina és el baremo, no? Per què? Quin és el criteri? El criteri és molt clar. Mireu, hi ha uns centres que estan catalogats com a centres CAES i, per tant, tots els que estan catalogats, és a dir, els que ells mateixos estan anomenats com a centres CAES, no hem tocat res, res. Ningú dels que estan catalogats com a CAES, ningú, ni en la pública ni en la concertada. És a dir, tinguen la titularitat que tinguen, si estan catalogats com a CAES no hem tocat ningú. Però n'hi ha altres centres que no estan qualificats com a CAES. I sí que és de veres que en la realitat tenen també a molts alumnes. Per tant, quin criteri hem seguit? Hem hagut de seguir un criteri, perquè si no marcàvem una línia, podrien ser que eren molts més centres dels que després han sigut. No? I per tant, quina línia hem marcat? La línia que marca la catalogació de CAES. És a dir, tots aquells centres que tenen més d'un 30% de la seva població, de seus xiquets i xiquetes, en necessitats de compensatòria, aquells que tenen més del 30%, tampoc els hem tocat, encara que no estiguin catalogats com a CAES. I per tant, els que sí que no estan complint en la seva funció i per tant tampoc tenen el 30%, és a dir, tenen menys del 30%, doncs hem hagut d'aplicar la llei igual que l'hem aplicada a la resta de centres, també a centres públics. Tenim alguna data o dates que es barallen per a l'inici del proper curs? Bueno, estem al voltant de la setmana del 8-9 de setembre, però bueno, això passarà pels terminis habituals, passarà pel Consell Escolar i serà allà on es debatrà, perquè és en els òrgans de participació on s'ha de decidir. Perfecte. Anem a fer una cosa. Nosaltres també hem volgut donar veu als ciutadans, als valencians, hem tret en les nostres càmeres de Levante Televisió al carrer i hem recollit una sèrie de preguntes i dubtes dels mateixos valencians que li fan a vostè. Si vol, anem a sentir la primera. Perfecte. Crec que va al voltant de l'abandonament escolar. Hola, buenas. Quería saber cómo va a influir el futuro de los niños para evitar que no abandonen el curso ni el colegio antes de hora. Mal.
Resposta? Sí, la resposta és que hem començat ja a fer uns nous protocols de cara a reduir l'abandonament escolar. De fet, s'està treballant en el conjunt de centres que tenen bones pràctiques. Ja n'hi ha centres que estan treballant molt bé per a evitar l'abandonament escolar prematur, aquells que se'n van i que no estudien. I, per tant, fixant-nos en aquells que ho estan fent bé, estem fent un nou protocol per ajudar el conjunt de les famílies a que això no passi. I ho fem també en la mirada conjunta amb els serveis socials, és a dir, amb la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, perquè moltes vegades la problemàtica educativa respon a una problemàtica social i és que hem d'anar de la mà i per això ho estem fent en taules conjuntes i aquesta revisió de protocols i estem segurs que aquesta aplicació es donarà els fruits que volem, clar, que és evitar que la gent se'n vagi abans d'hora, no?, de l'escola. Exacte, i si és el primer pas, el segon pas ja quan són un poquet més majors i precisament va en consonància amb la següent pregunta, és el futur al voltant de la selectivitat. L'escoltem. Me gustaría saber si finalmente van a quitar el selectivo. Era una qüestió que precisament també durant aquests dies s'ha parlat molt i està en dubte encara. Sí, vam estar amb el ministre el divendres passat i li vam estar dient que la selectivitat havia de continuar com estava fins ara, perquè no tenia cap sentit que canviarem les regles del joc quan els xiquets de primer de batxillerat ja estan fent el curs i volien avaluar el batxillerat sense que ells, que ja l'han començat, sapien que els van avaluar. No té cap sentit això. Per tant, el que li vam dir al ministre és que continuaren les proves d'accés a la universitat, que continuaren com estan i que ja en cursos vinents, segons com queda el govern a l'Estat i si la LOMCE continua o no, la llei esta que va aprovar el Partit Popular, que és totalment retrògrada, que va contra qualsevol igualtat en l'accés a l'educació, doncs nosaltres li vam dir que es paralitzara aquesta aplicació i per tant que la selectivitat continuarà com està fins ara, fins que arribi una nova llei que ho puguem consensuar entre totes i tots. Tenen expectatives de que així serà? Bueno, no, de moment el ministre no ha fet massa cas, així n'ha declarat, ho dic, però sí que és cert que hem pogut pactar amb el conjunt d'universitats valencianes i també les universitats, el conjunt de les universitats de l'Estat amb el ministre que les proves seran paregudes o pràcticament igual a les que ara són. Una altra, prou interessant perquè va al voltant dels idiomes i d'allò també parlem molt. ¿La Conselleria tiene algún plan para potenciar los idiomas extranjeros? Sí. Els idiomes estrangers, perquè sí que és que s'han centrat molt en el recuperar totes les línies en valencià, però també està clar que hi ha idiomes que s'han de reforçar, en aquest cas. Per supost, nosaltres el nostre objectiu és complir el que diu Europa, l'Europa del 2+2, és a dir, les dues llengües pròpies que coincidissin així al nostre, que conviuen en el nostre territori, la llengua pròpia i singular que és el valencià i el castellà com a llengua de comunicació en la resta de l'Estat també, i dues llengües estrangeres més, una de comunicació internacional, és a dir, l'anglès, i una segona adoptiva, que un almenys puga tindre nocions d'una segona llengua estrangera. Per a fer això, estem treballant en un nou decret de plurilingüisme que arribi a tots els centres educatius. Fins ara n'hi havia 6 centres que tenien un programa pilot, 6 centres del conjunt de tots els centres del País Valencià. I nosaltres el que volem és que arribi al conjunt de centres i que de forma efectiva els nostres xiquets i xiquetes, quan acaben la seva escolaritat, dominen el valencià i el castellà de veritat, no com passa ara, que n'hi ha alguns que no dominen del tot ninguna de les dues, no? I l'anglès de forma efectiva, que si no, no anem pel món, no? I és molt necessari. Jo soc mestre d'idiomes, jo soc professor d'anglès i de francès, i sé la importància que tenen els idiomes i volem que es tracti bé i que siguin els que saben, les universitats, les que ens diguin com hem de fer perquè en el nostre sistema educatiu aconseguim aquest objectiu del 2+2, les dues d'ací i dues de fora. Anem a per l'última, una altra, que a més té a veure amb un altre problema, que és el problema dels deures. De vegades, massa per als xiquets, els alumnes. Señor conseller, ¿cree usted didáctico que todas las tardes los niños tengan deberes? ¿Qué haría usted para cambiar esta planificación de deberes? És una qüestió de la qual s'ha parlat molt i en aquest sentit ja no sols els alumnes, els pares i inclús els professors. Sí, sí, és un debat que hi ha damunt la taula i no em sembla pedagògic, no em sembla que siga bo que els xiquets i xiquetes estiguin tot el dia després d'estar en l'escola, després tantes hores fent deures, no té cap sentit. Jo soc mestre i ho he vist i intentava no manar pràcticament deures als meus alumnes perquè ja allò que es treballa en classe i allò que poden reflexionar els seus pares i mares ja és suficient. Estem treballant en aquesta línia, sobretot en la línia d'innovar en els centres, és a dir, com podem ensenyar d'una altra manera perquè els nostres xiquets i xiquetes aprenguin de forma diferent i puguen jugar, puguen gaudir en el seu entorn familiar, en el seu entorn d'amics i amigues. No? I per tant, el que estem fent ara és, des de la Direcció General de Política Educativa, s'està fent una recopilació d'experiències innovadores, de
coses bones que funcionen dins dels centres, com estem ensenyant, evitant aquesta massificació de deures, i en aquest recull el que farem serà recomanar als mestres que facin aquestes experiències i que trenquem un poquet el que s'ha fet fins ara. No? Hi ha molts centres ja que estan trencant, no? I que estan funcionant molt bé, i pensem que aquesta és la línia a seguir. Una possible solució seria també, tal volta, la inclusió de l'horari intensiu? Bueno, ahir és un altre debat. Jo penso que la jornada escolar, nosaltres hem dit que quan es vulgui canviar la jornada, aquells centres que vulguin canviar la jornada hauran de dir-nos quines experiències d'innovació van a introduir, és a dir, que van a canviar del que fan dins les aules. Però el debat de la jornada no és només del que passa dins les aules, és com conciliem, és el conjunt dels debats dels horaris, no? I per tant és un debat social, i per això nosaltres diem que per a tindre una jornada escolar diferent el que s'ha de fer és un debat social, és a dir, les famílies ho han de demanar, el consell escolar ha de parlar sobre això, i després s'ha de votar, perquè ha de ser el conjunt de la comunitat educativa la que ho decidís, que aquest debat l'haurem de fer totes i tots, i és un debat que no circumscriu només a l'escola. Què fem en els horaris laborals, en els horaris partits que tenim, i com acabem de tard, com conciliem, no? I per tant nosaltres llancem el debat, es podrà llançar aquest debat, es podrà fer efectiu una jornada diferent, i per tant el que volem és que el conjunt de la societat parli sobre això i decidim per a conciliar millor, i sobretot perquè els nostres xiquets i xiquetes passen més hores en la seva família, perquè això no té cap sentit. No? Queda, per tant, oberta la porta a aquesta inclusió tal volta de l'horari intensiu. Conseller d'Educació, Vicent Marçà, moltíssimes gràcies per haver estat aquesta nit amb nosaltres en l'EMAT de Televisió. Molt bé, gràcies a vosaltres, quan vulgueu, així estaré. Gràcies, molt bona nit.